Molt bones, benvinguts. Avui encetem una nova temporada del programa L'Entrevista. Gràcies doncs, per ser espectadors de cada setmana un programa amb persones diferents, d'àmbits diferents, que tenen a veure amb la ciutat de Terrassa o no. Avui comencem, com dèiem, el primer programa de la temporada. Tenim el Frederic Obradors, més conegut com a Freddy. És un músic que ha estat en diferents bandes, toca molts instruments, ha estat per diferents llocs de tot el món i avui ens acompanya. Descobrirem perquè té quasi bé 800 cançons, però també què té a veure el Freddy amb el Jordi Cruz, que fins i tot fa pocs dies va anar al seu casament. Freddy, escolta'm, gràcies per estar aquí a Canal Terrassa. Bueno, gràcies a vosaltres. És un plaer. Escolta'm, després cap al final del programa ja sabrem per què vas anar al casament del Jordi Cruz, aquest cuiner de Masterchef, però hi ha coses més importants a parlar. Escolta'm, tu quan tenies 5 anyets ja escoltaves la ràdio, va ser aquest punt de partida que et va captivar la música, et va apassionar? Bueno, en principi el record de la música sí que té que veure molt amb la ràdio. La ràdio funcionava a casa pues, durant tot el dia i recordo inclús això, sobre els 5 anys, una de les primeres cançons que em va captivar, no? Una cançó que sonava en aquell moment i tal, i que estava contínuament alerta per si sonava a córrer cap al costat de la ràdio per gaudir-ne d'aquella i de moltes més, no? Però algunes... M'estàs dient, Freddy, parlant de la Picolíssima Serenata? Efectivament. Del Renato Caresone? Sí, sí, sí. I estaves al costat de la ràdio esperant Clar, escoltar la cançó? Esperant escoltar. Li deia a la meva mare, vull una ràdio que toqui sempre aquesta cançó, aquelles coses que es diuen de petit, no? Clar, clar, clar. I, bueno, això es va quedar i, a més, com que ho recordo, pues, penso que això que és dels primers records de tenir aquesta afinitat i aquest plaer per escoltar ja música i estar-ho esperant, no? A part de que la ràdio era fantàstica en l'època. Bueno, aquella època la ràdio acompanyava totes les famílies, oi? Era tot, perquè no hi havia televisió. No hi havia televisió, clar, clar. De ben petit ja escoltaves la música, ja escoltaves la ràdio, a tu ja t'agradava. Em sembla que alguna vegada t'escapaves en algun cine i et posaves per darrere que hi havia un piano i em sembla que allà muntaves una mica d'espectacle. Sí. Jo això no sé si ho has explicat, però crec que és interessant. 6-7 anys, què feies al cinema allà? Sí, això... aprofitava que els diumenges al dematí estaven escombrant i em colava perquè em deixessin tocar un piano que jo sabia que hi havia darrere de la pantalla de cine, com en molts pobles, que quan hi havia festa pues, aixecaven la pantalla i allà tocaven les orquestes i la gent ballava i m'encantava aixecar la tapa d'aquell piano tan empolsinat i poder tocar així. I els hi muntava algun xou perquè tenim assegurat que el diumenge següent em deixessin entrar una altra vegada. Clar, clar. I això recordo, això, tocant les notes més greus. Ara una de por, això ja tenia el consell. I llavors anava a les notes més greus allà a fer qualsevol. Et muntaves la teva pel·lícula al cine, Freddy. Sí. Sí, sí. Escolta'm, i llavors ja de més gran, la família et va dir que si et volies dedicar a la música i ho vas tenir clar aquí, no? Moltíssim, em va semblar... Però sort que la família et va donar aquesta opció, no? Perquè sí. Potser aquella època vés dit, escolta'm, vés-te'n a treballar, que hem de treballar, no? Sí. Bueno, aquí es van ajuntar diverses històries. El meu avi, per part de la meva mare, havia sigut guitarrista. No exercia, en aquella època jo només el vaig sentir tocar un dia uns minuts i se'm va posar la pell de gallina, de veure amb aquelles manetes ja tan deformades el que li va treure amb aquella guitarra. Però a part de tot, el meu pare havia començat a aprendre a tocar el piano, però hi va haver un ensurt i la gent que li donaven les classes gratis perquè ell ajudava a missa, però això, un dia anant a buscar aigua amb un càntir, va trencar el càntir a l'escala i ja no va tornar. No va tornar perquè era molt tímid i aquí se li va acabar i m'ho va transmetre a mi, aquella frustració seva. I jo vaig estar encantat de la vida perquè justament era... La música m'encantava des de petit. I t'encanta, i t'encanta. Sí. Escolta'm, el salt de Sant Fruitós del Bages a Terrassa, com va ser? El per què?
El per què és perquè quan ja cursava setè i octau de piano al Conservatori del Liceu de Barcelona t'hi feien anar oficial ja. Tenies que assistir a les classes i, clar, des del meu poble allà eren com 2 hores i mitja. Era inviable. Inviable. I llavors a casa ja havien comprat un pis aquí a Terrassa perquè el meu pare estava treballant aquí i bueno, vaig venir a viure aquí a Terrassa i això, aquests 2 últims cursos de piano els vaig haver de combinar amb l'ofici de barman. Eres un barman, sí, em sembla, i a més per aquí a prop, no? Per aquí al carrer Colón, jo em sembla que has servit molts cafès, molts tallats, moltes copes, sí, sí, a molts que han acabat sent enginyers, no? Sí, sí, jo penso a les promocions del 73-74, de tots els enginyers d'Espanya i part de Sud-amèrica, els hi he posat jo els seus cafès. Ostres. I cafès amb llet. Molt bé. Sí, sí. Que curiós. Escolta'm, actuacions. Anem a parlar d'actuacions. Tu has actuat per molts llocs, per molts indrets, molts espais. Quin punt ser dels llocs on has actuat que tens més bon record, que tens allò més nostàlgia, a quin espai, amb quin grup? Perquè cal dir que també, escolta'm, Pernil Latino, molta gent potser ara diu, què és aquest grup? I era el millor grup de música de salsa que hi havia. Pues sí. Eh que sí? Sí, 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 totalment. Era una escola. Era una escola de salsa, però jo no en tenia ni idea. No tenies ni idea, ja? No, havia escoltat música de salsa, però no... En principi, el que passa és que vaig conèixer un dels seus components, un gran percussionista, malauradament ja no hi és, que vivia aquí a Terrassa, es deia Omar Cuevas, i, bueno, va dir, tocas muy bonito. Sí. Però li faltava, a mi li faltava el sabor de la música llatina, no? I vaig dir, bueno, ponme donde hay. Donde hay. I llavors tu vas entrar en aquest grup, sí. I bàsicament sempre, gairebé sempre, has estat amb teclats, eh? Sí, sí, sí. Amb teclats. Sí, organista, pianista o amb sintetitzadors. I una de les millors bandes que hi ha hagut a Terrassa fa molts anys, Axioma, es deia? Sí. Era de les millors que hi havia o no? Sí, jo crec que sí. Perquè hi eres tu. Eres un dels components, no? Era un dels components, sí, sí. Sí, sí. Escolta'm, Mamut, parla'ns de Mamut. Era una banda d'Eivissa. Com va ser aquesta experiència de marxar cap a Eivissa? Bueno, jo estava amb aquest primer grup, em van venir a buscar ells al Liceu perquè els havia marxat el teclista. Havia marxat a acompanyar un cantant de moda de l'època i els havia sortit un contracte per tocar a Eivissa. I els vaig dir que no podia, perquè ja tenia un compromís amb aquesta gent, però em van dir, bueno, abans de prendre una decisió, vine i escolta'ns. I els vaig escoltar i vaig dir, me'n vaig amb vosaltres on sigui. Perquè sonaven de meravella, afinats, jo encara no sabia la diferència, i em vaig aprendre més del que era l'afinar, l'afinació absoluta, i, bueno, eren grans professionals, assajàvem 8 hores diàries. Clar, això sí que era treballar de valent, perquè eren músics, i llavors, clar... Ells els havia fallat, ells tenien que estar de taloners per un grup que estava de gira, que es deia Osibisa, un grup africà que estava de moda en aquella època. Però el que passa és que el mànager de ruta d'Osibisa els van escoltar i li va semblar que sonaven massa potents com per... Volien algú més senzillet per sonar de taloner amb ells, i en l'últim moment els van dir que no. I això, evidentment, els hauria sigut una gran promoció a Barcelona i tal. Però va sortir aquesta història a Eivissa i vam fer una temporada, van ser 3 mesos, inolvidables per nosaltres. Intensos. Parlant d'inolvidable, si et dic l'Esther Formosa, suposo que també inolvidable, no? Gira no tan sols per Espanya i a Suïssa, em sembla, Llatinoamèrica, amb aquesta actriu i cantant. Com va ser aquesta gran experiència? Vas fer d'actor, també? Bueno, clar... Estaves en escena. Estava en escena, tocant el piano, i interactuava mínimament amb ella, clar, era part.
era part de l'espectacle. Allò em va agradar moltíssim, més que res, no haguera fet una altra cosa més ja. El fet, a més de tot, de poder desenvolupar la faceta d'actor mínimament, però el fet d'estar al mig d'una trama i tocant el piano em semblava molt més complet que ser músic d'una orquestra de ball. Abans et comentava quin lloc has actuat que per tu és el que tens més bon record, t'has sentit millor. Potser són molts, oi? És difícil triar. Sí, jo vaig estar 2 anys tocant en un hotel a Lanzarote, un hotel de 5 estrelles, fantàstic també pels pianos que hi havia, pel tracte, pel tipus de clients. Llavors, però vull dir, també guardo molt bon record d'una vegada que vaig estar treballant 3 mesos amb un barco de Transmediterrània que feia Càdiz-Canàries i això. I anaves amunt i avall? Anàvem amunt i avall fent música a la sala de... a la sala de ball del barco. Molt bé. Molt divertit, també. Jo sé que amb la Núria vas a molts concerts, vas molt cap aquí, i a vegades utilitzes una paraula dintre del llenguatge musical que es diu marcianades. Què són aquestes, les marcianades, Freddy? Ai, no sé ara, fora de context. Quan sona alguna cosa que no t'acaba d'encaixar, no t'acaba d'agradar, potser? Sí, però a vegades les marcianades, segons en quin context, s'hi queden inclús bé, no sé ara. Ah, sí? Sí. Però tu l'utilitzes a vegades, la paraula marcianades? És possible. Escolta'm una cosa, prop de 800 cançons ja tens. Sí. Però quin repertori més ampli. Què hi podem trobar dintre d'aquest repertori, Freddy? Ostres, doncs des de cançons de Frank Sinatra, moltíssimes dels Beatles, vaig amagatzemant, clar, jo què sé, de George Benson, però totes les... i moltes cançons de les que he tocat amb gent, que em porten records d'ells o de vivències de persones que ja no hi són, que aquella és la cançó que havien compartit alguna vegada, i això s'ha anat inflant, i la sort és, bueno, les vaig amagatzemant amb un pendrive, perquè si les tingués que recordar totes seria impossible, però això, conforme les vaig anant incorporant al meu repertori, doncs... Actualment toques el saxo. Sí, també. Toques el saxo. De tant en tant, te'n vas a Vallparadís. Què passa que a vegades el fred, la calor, les mosques t'impedeix una miqueta, no? Sí, ara porto com un mes que no hi vaig, perquè això a mig agost, clar, amb la calor, vull dir, les mosques, vull dir que són una font de proteïnes per tots els ocellets, són una molèstia per tocar, i llavors deixo que passi la temporada. Ara, quan refresqui una mica, penso tornar-hi, perquè estic bé i toco amb llibertat allà, els jardiners em mimen, i, bueno, a part que hi ha gossos sueltos per allà, que podrien anar lligats perquè tenen els seus espais, doncs, bueno, és tolerable perquè també té les seves recompenses. Molt bé. Dintre d'aquest gran repertori, de ben segur, estic convençut que hi ha, podríem dir, la banda de la teva vida, The Beatles. Què són per tu els Beatles? És la teva banda sonora? Sí, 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 penso que sí. I per tota la gent de la meva generació, de cop ens van alliberar una mica d'aquella època gris, de postguerra que vivíem, i va ser uns aires de llibertat. No sé, va ser tan revolucionari, jo no puc explicar res nou dels Beatles que no s'hagi dit. Els hi estic molt agraït. Però tu has estat fins i tot amb el Brian Epstein, que és el representant dels Beatles, em sembla que li deien el 5è Beatle, fins i tot, no? Sí, no, jo he estat acostat d'una de les figures que hi ha a Liverpool, fent-me una foto. Fent-te una foto, bueno, sí, sí. No, el que he tingut la sort de conèixer és amb el bateria que hi va haver abans del Ringo Starr. El Pete Best. Amb el Pete Best. Va estar supersimpàtic i tal. Aquest va estar després del Ringo Starr. Sí, abans. Abans del Ringo, sí. Com va ser l'experiència d'estar amb un Beatle? Home, em va fer molta gràcia. No és que sigui mitòman, però
però en el moment que coneixes una persona així, no sé, és com un retall d'allò que t'ha fet feliç. No sé, amb la Núria hem anat 3 vegades ja a Liverpool i ens fa molta gràcia perquè fan una setmana de Beatles i quan tornem a l'avió dic, ostres, és que ens rejuveneix. Tornem com un quart d'hora o 20 minuts més joves. Ostres, doncs hi heu d'anar més sovint i així recuperareu molts dies, potser setmanes. Escolta'm, aquí segur que els espectadors t'han vist amb aquestes ulleres fantàstiques i amb aquesta vareta màgica que portes. Va haver un moment a la teva vida, no?, que va començar a afectar la visió. Què va passar, Freddy? Però jo ja tenia, des de petit, tenia una miopia que anava, una miopia galopant. El 80 vaig tenir un desprendiment de retina traumàtic que preferiria no explicar les circumstàncies. No cal. En aquest moment. Llavors, això sobre el 2004 o 2005, els oftalmòlegs em van dir que el problema d'una pèrdua important de visió no era degut a unes catarates incipients que se m'estaven formant, sinó que vam mirar a fons d'ull i vam veure que tenia dues problemàtiques molt greus que implicaven que la conseqüència era la ceguesa, que era la degeneració macular per una banda i el glaucoma per l'altra. La teva vida va acompanyada, com dius tu, de la vareta màgica. Com està aquesta societat? Com està a Terrassa per al tema, per la teva pròpia autonomia, la teva independència i la teva seguretat, Freddy? Què falta per millorar? Ostres, està millorant molt, però falten moltes coses per millorar, evidentment. Els encaminaments són molt difícils de trobar, perquè entre el panot i un encaminament... L'encaminament em refereixo a aquestes línies horitzontals que trobes a terra, en els llocs, en les cruïlles i tal. Això, si al costat tingués una mica de rajola llisa... Es detectaria millor, oi? Es detectaria millor. Això ho vaig tenir una trifurca amb l'anterior director dels Ferrocarrils Catalans quan van fer les estacions aquí de Terrassa i li vaig escriure una carta dient-li això, però em van dir que el terra de les estacions era corporatiu i que no el podien canviar. Dius, però clar, si passes per el que és per l'andana i no trobes el carrilet aquest de l'encaminament, l'atac de pànic que et pot donar quan comences a sentir que ve el tren és important. És important, és important. Llavors, no sé qui m'ha dit, perquè jo ara, des que em vaig jubilar, no l'agafo el tren per anar a l'escola on anava a Esplugues. Llavors m'han dit que han fet... Ha millorat, la situació ha millorat. Si et sembla, un dia agafem el tren tots plegats i ens anem a donar un vol i així podràs detectar millor si està bé o no està bé. La intenció hi és, el que passa que a vegades jo penso que hauria de consultar més els afectats, realment. Perquè jo hi vaig portar un parell d'amics allà, perquè clar, jo dic sempre, jo soc cec amateur, però hi vaig portar 2 cecs professionals que són de naixement i vaig dir, tu passa el bastó per aquí perquè igual soc jo com a aprenent, que no el noto. I van mirar la diferència entre el panot i tractar de trobar l'encaminament i diu... I li vaig dir, ¿qué te parece? No estava correcte. I em va dir en llenguatge col·loquial, el que va ser, una mierda. Una mierda, clar. I així ens va quedar el tema. Així va quedar clar. Així no soc jo. Agafarem el tren, Freddy, i farem de revolucionaris. Escolta'm, a tu t'agrada molt la cuina. Jo sé que a tu t'agrada molt la cuina. Però tu vas anar al casament del Jordi Cruz. Sí. Sí? Sou cosins. Exactament. Vas tocar. I a més, el podem tenir aquí, el Jordi Cruz, evidentment amb un vídeo... I vol fer una consulta, un suggeriment. Estàs preparat, Freddy? Aviam què diu. Anem a veure, escolta, vinga. Espera que el Jordi és temible amb les preguntes. Sí, sí, però bueno. Aviam, anem a escoltar. Oye, tú que eres un hombre, ya tienes una edad y tal. El movimiento hippie, ¿tú te acuerdas algo? ¿Movimiento hippie? Lo que no lo recuerdas eres tú, yo tengo edad, chaval. Yo estaba viviendo en Ibiza cuando tenía... ¿Sabes el que sabe muchas cosas del movimiento hippie? Mi primo, Freddy. Anda a la marcha, anda. Pues oye. ¿Qué es un hippie? Tuvo una época muy hippie. Freddy, cuéntanos cositas de esa época hippie.
Anda. Explica cosetes, aviam. Aviam. Aviam, per on comencem? No ho sé, perquè aviam, jo hippie no he sigut. No t'hi consideres. Evidentment he estat, perquè sóc coetani de l'època i puc haver estat imbuït per la moda, per el que implicava, però hippie no he pogut ser. Jo considero que els hippies són els fills dels milionaris de... Sí. Americans que van dir, bueno, passem de que ja ho tenim tot establert i busquem una vida diferent i tot plegat. Ara, l'estètica, el fet de poder que d'alguna manera es tolerés el que poguessis portar el cabell llarg sense que et diguessin qualsevol bestiesa i portar una indumentària... L'estètica sí, no? A vegades l'estètica. Sí, l'estètica sí. Sí que la portava, segur. Sí. Llavors, clar, els parents més joves que no van viure aquesta història, com el Jordi, doncs a la millor, al veure fotos teves o veure de tant en tant, els hi podia semblar que... Doncs, que queda, tenia... clar, queda clar per la família que hippie no eres. No. Vesties com a hippie. Potser sí. Eres més popero rockero. Sí. Que sí? Sí, sí, clar. Més popero rockero. Escolta'm, aquí en el programa, sempre a l'entrevista, Freddy, hi ha l'apartat que el convidat, en aquests cas, que és tu. Per què et mulles d'aquesta societat? Què creus que hauríem de canviar? O quins consells ens pots donar? Aviam... Què es podria canviar? Què es podria millorar? Com que considero, i és de tots conegut, ja, aquesta sensació que amb la intel·ligència artificial de cop això donarà un salt tremendo endavant, m'agradaria que aquesta evolució sigués inclusiva i que no s'oblidessin els programadors informàtics, els programadors de les aplicacions dels telèfons, que hi havem gent que no hi veiem, però no ens volem quedar enrere. Clar, estem clar. Vius. Clar, clar. I volem ser partícips de tot això, d'aquest abans que hi haurà, no? Llavors, que a l'hora de quan apareixen els programes, els programadors, que tinguin en compte que en aquell moment és molt fàcil incluir una sèrie de paràmetres, no? Sí, perquè nosaltres, sense fer servir el ratolí, amb el teclat, com passa en molts programes, que ja tenim accés, gràcies a Déu, i amb l'ajuda de les veus... Clar. Ajuda en aquest suport. Seria la intel·ligència artificial inclusiva per totes les persones, les necessitats que necessiten. Molt ben esperat, això ho volia dir. Escolta'm, tu vas vermell, també, perquè cal dir-ho, perquè t'agrada el Ferrari, a tu t'agrada... La Fórmula 1. Però t'agrada el Fernando Alonso. Què tens amb el Fernando, tu? Bueno, considero que és un dels millors corredors que hem tingut a la Fórmula 1, sense oblidar des del Jim Clark, el Jackie Stewart, aquest home sud-americà, no me'n recordaré. Bueno, a part del Fittipaldi, aquest que es va morir en un accident, ara no recordo. Ayrton Senna, també hi havia. Ayrton Senna, moltes gràcies. Sí, sí. Però li tinc molt carinyo. Sí, sí. A més, és nostra, aquelles històries, també. Clar, clar. Ho vius bé. Escolta'm, quasi bé estem a punt d'acabar. Quina podríem dir que és la cançó de la teva vida, la cançó que li tens més apreci, la cançó que potser has tocat més? És molt difícil, perquè són tantes, no? Ostres! Però si diguéssim el Freddy... Com el podríem definir amb una cançó? Una dels Beatles, potser. Sí, diverses dels Beatles. Diem els Beatles, no? Diem els Beatles. Hey Jude. Doncs ja està. Hey Jude, ja la tenim. Estem ja a punt, ara sí, d'acabar el programa. Què ens recomanes, Freddy, va? Recomano... Breument, eh? Vinga. Sí, aviam. Que recuperin les bones formes, l'educació... l'empatia i... Els valors de la societat. Sí. Que no es perdi, això. Tu t'ho trobes cada vegada. Sí. Sí, sí. Freddy, lluitem per els valors, per la inclusió, amb la intel·ligència artificial, però també amb el valor de les persones que sàpiguen tractar, cuidar, respectar. I quan vagis pel carrer, potser només que et preguntin necessites alguna cosa, et puc ajudar? Això ajuda moltíssim. És aquest, no? Sí. Acabem amb aquest consell. Pues sí. Qualsevol cosa que et preguntin abans d'agafar-te pel braç i empènyer-te. Sí? Freddy, gràcies per estar aquí. Farem un viatge amb els catalans, potser escoltant els Beatles.
fantàstic. Freddy, gràcies per la teva assistència. Gràcies. A vosaltres, a tu. I la setmana que ve, tindrem una cantant de Cuba que ha vingut a Guitarrassa, s'ha casat, ha estat actuant amb el Jordi Savall. És la Teresa Llanet, la tindrem aquí. Ens cantarà? Ja ho veurem, però segur que serà una entrevista emocionant. Esperem el proper programa.